Shalom. Al principi tot era un caos insondable, abstrus, enigmàtic. És el que diu el segon verset, que la Terra era un abisme sorprenent, inintel·ligible, que marejava i que causava vertigen perquè estava cobert de fosca. Però ja existia l'esperit del Creador que anava revolant i ja hi havia unes aigües de saviesa per a totes les fosques, inassequible, amagat, fins que va fer la llum de l'enteniment. Diuen els savis que la llum primigènia, la llum de la creació, va romandre amagada per por de que l'home la fes malbé, ja que l'enteniment, la intel·ligència que l'home encara no havia madurat i s'aprenia les nocions a la torta, desfigurant el seu sentit. Enlluernat per la llum, s'estimava més quedar, deixar els ulls clucs, caminant, palpant el camí, en lloc de mirar per on anava. Han passat anys i mil·lennis i ens hem avesat a la llum i hem començat a veure el camí que havíem pres no sempre el millor camí i hem volgut rectificar-lo. A poc a poc hem reconegut la llum primigènia i ens hem permès guaitar a l'abisme per descobrir els seus secrets. Ja no és tan perillós, però encara ens pot marejar i fer perdre l'equilibri mental. I si no tenim en compte els marges i els avisos que ens protegeixin de la caiguda. És una curiositat imperativa que forma part essencial de la nostra personalitat humana perquè el Creador desitja que coneguem els secrets del món. Ja són a l'abast. Shalom, shalom.